Hoy por hoy Castellón. Andrea Jarque. Bueno, y mañana, día 13 de junio, se celebra el Día Europeo de la Prevención de Cáncer de Piel. Por eso hoy vamos a hablar en directo con el doctor Gerard Pitarch, especialista en dermatología del Hospital General de aquí de Castellón. Gerard, buen día. Buen día. Me agradaría hablar un poco del día que celebrem demà i més a les portes de l'estiu, y imagine que el més important en este tema és la prevenció. Exacte, sí, com en, pràcticament com en qualsevol malaltia, però en el càncer de pell és especialment important la prevenció, i sobretot, com dius, ara que ve l'època de més exposició al sol, és quan hem d'extremar les precaucions. Com podem previndre el càncer de pell? La mesura més important és evitar cremar-nos per el sol. Les típiques poc borrades que hem fet de xiquets, que ens posàvem rojos, la pell pues, s'alçava tota, apareixien inclús bufes, costava dormir, això és una barbaritat i ho hem d'evitar, però és que ja només que la pell se posa un poquet roja, això ja significa que s'ha cremat i vol dir que ja tenim un risc augmentat del càncer de pell. Per tant, és evitar cremar-nos. Utilitzar, imagine, cremes, que és el que fem tots durant l'estiu, quan anem a exposar-nos al sol. Sí, n'hi ha diverses mesures i la més fàcil és la de les cremes de protecció solar. Però recordem que també està tapar-nos en roba, portar una gorra, un barret, portar inclús ulleres de sol, perquè els ulls també s'han de protegir, buscar les ombres i evitar les hores centrals del dia de 12 a 4, que és quan el sol crema més i és més perillós. Quins tipus de càncer de pell existeixen? Principalment són tres. El més freqüent és el carcinoma vasocel·lular, però el més greu és el melanoma. I, de fet, el melanoma és el càncer de pell responsable de la major part de les morts de càncer de pell i és el que hem d'evitar per totes. El càncer de pell té una alta mortalitat? El melanoma sí que té una alta mortalitat, però per sort no és tan freqüent. El carcinoma vasocel·lular, la veritat és que no fa metàstasis i per tant és un tumor que sí que pot provocar importants repercussions locals, però difícilment el pacient mor. I n'hi ha un altre tipus de càncer de pell, que és el carcinoma espinocel·lular, que també és per el sol, i sí que té una mortalitat que pot ser important, sobretot en les persones que estan molt baixetes de defenses, com, per exemple, els pacients trasplantats. De totes maneres, les campanyes de prevenció i els trataments actuals, per sort, han ajudat a reduir la mortalitat per càncer de pell en els últims anys. Doctor Pitarch, parlem sempre de que la pell té memòria i això s'ha de repetir perquè és cert, una pell que es crema durant un estiu ja està cremada per als següents anys de la seva vida. Exacte. Sabem que el càncer està provocat en moltes ocasions per mutacions en el material genètic i les mutacions i les alteracions en el nostre material genètic les provoca el sol i se queden ja acumulades durant tota la vida. Per tant, són defectes que anem arrossegant d'un any a un altre i una cremada de fa anys pot tindre repercussions en el futur. Què passa si, per exemple, aquest estiu ens exposem al sol, anem a la platja i veiem que tenim a la pell alguna taca de l'any passat, que és el més recomanable? Si són taques que tenen un aspecte, podríem dir, uniforme, i que sempre estan igual, no és tan problemàtic. Quan hem de sospitar que pot haver un problema és quan tinguem alguna taca, alguna piga que ve o ens ha sangrat o creix cada vegada més o té diferents tonalitats, la veiem irregular, alguna que vegem que és diferent a la resta, ahí sí que han de saltar les alarmes i és una taca que hauria de mirar el metge. I per a finalitzar, doctor Pitarch, sempre ha creat molta controvèrsia el tema dels números en els pots de les cremes. És a dir, i aquest número que marca el 15, el 30, el 50, això és la durada d'aquesta crema a la pell? Això és l'equivalent a quant de temps pot aguantar la pell en relació a si portem IC protector o no. Vol dir que una crema de factor 30 aguantaria
tres vegades més temps d'exposició al sol respecte a no portar la crema. O un factor 50, estar 50 minuts exposat al sol en una crema de factor 50 equival a estar un minut sense factor de protecció. Què passa? Que a la realitat ens posem menys quantitat de crema de la que s'utilitza per a valorar aquests números de protecció. Per tant, en la pràctica real, és recomanable posar un protector de factor molt alt, això vol dir com a mínim de 30, i si és de 50, millor, per a poder obtindre una protecció adequada. Doncs, doctor Gerard Pitarch, especialista en dermatologia de l'Hospital General d'Ací de Castelló, gràcies per atendre'ns avui. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu.